nos sentó allí y nos dijo: ¿vosotros qué me habíais dicho? ¿Que queríais sacar este disco con Blau? Blau! Me va cridar l'atenció una cosa, sobretot, que els temes eren com a himnes. De cop i volta mos donem que tenim un disc amb una galleta, amb un CD, amb un disseny gràfic. Era un somni. No és un tio que canta, és un grup que canta. Jo te puc assegurar una cosa, és el meu grup favorit. La vida